tarda a tothom. Primer lloc, agrair-vos a tots plegats que sigueu aquí. Agrair a l'alcalde de Rajadell, que avui ens acompanya. També agrair als diferents regidors que han vingut dels ajuntaments, així com als tècnics de la casa i d'altres ajuntaments que avui ens acompanyeu. Deixeu-me agrair també molt als ponents que avui ens acompanyen. En primer lloc, el Josep Selga, coautor del llibre, i que després ens explicarà tot plegat i ens il·lustrarà en temes de verd urbà. Deixeu-me també agrair la presència del Jordi Carbonell, tècnic de l'Ajuntament de Gavà en temes de jardineria. I per últim, deixeu-me presentar Joan Gual, tècnic de l'Ajuntament de Sabadell també en temes de jardineria. I perdoneu, ja per la confiança a l'Eloi Jubillà, que és el cap de la secció d'equipaments d'espai públic d'aquí de la Diputació. Avui no concebim una ciutat sense verd urbà. És a dir, una ciutat sense verd urbà no és una ciutat tal com la concebim nosaltres. De vegades la importància del verd urbà és fins i tot més inconscient que no pas conscientment, perquè els espais verds de la ciutat moltes vegades són més d'allò que a primera vista creiem que són. És a dir, no és purament estètic, sinó també són espais de trobada, són espais perquè la gent faci esport, perquè faci un munt d'activitats, i per tant la importància del verd urbà cada vegada guanya més en pes en el que són les nostres ciutats. Per tant, els efectes són més importants del que considerem. Aquesta guia que avui presentem pretén que sigui una eina pels municipis per tal que posin en valor això i que no sigui una cosa més que hem de fer quan els polítics arribem als ajuntaments i decidim fer diferents polítiques, i és per això que la posem al servei dels ajuntaments. Bé, jo us comentaré una mica més a nivell tècnic com hem elaborat aquesta guia. Primer, dir-vos que aquesta guia és una continuació de la primera guia que vam fer el 2012 d'arbrat viari. Igual que aquella guia, hem intentat que segueixi una mica la mateixa estructura i, per tant, els capítols són més o menys similars, la manera d'estructurar-la també. També hi ha un cercador online, que ara us explicaré, que ha de facilitar aquesta selecció d'espècies. Però abans d'això, el que sí que m'agradaria comentar és una mica per què des del Servei d'Equipaments i Espai Públic fem aquesta guia. A nivell de planificació urbana, o sigui, l'àmbit de la planificació urbana, bàsicament fins ara, i seguirà, suposo, durant un temps, ha estat més aviat copat o dirigit per gent del món de l'arquitectura, del món de l'urbanisme, etcètera, etcètera, etcètera. Poques vegades, la veritat és que algú del món agrònom o jardiner ha estat molt ficat en temes de planificació urbana, quan realment, tal com ha comentat el diputat, cada vegada el verd urbà està depassant el seu estat, diguem, de plaça o d'arbre per acabar sent una xarxa o una infraestructura ecosistèmica que cohesiona i estructura la ciutat. És per això que a tota aquesta gent que està planificant, que està estructurant la ciutat, que l'està treballant, tant des del món local com dels altres mons, han de ser conscients que de sobte treballen amb un material viu al qual no estan acostumats, que és la vegetació i la natura. I això és un tema que els hem de fer palès, i han de saber que treballar amb un ésser viu té els seus temes, que aquest ésser viu evoluciona, creix, canvia al llarg de les estacions i no és estàtic com la majoria de les coses a les quals estan acostumats. La nostra primera pregunta és de quin espai disposem. Tenim un carrer, tenim un carrer estret, tenim una plaça, tenim un parc, tenim una avinguda. Una vegada sabem quin espai tenim, la nostra segona pregunta és quina funció ha de tindre aquest espai i quina funció ha de tindre la vegetació que disposem en aquest espai. És un tema paisatgístic, és un tema sensitiu, ens ha de fer ombra, etcètera, etcètera. I al final, l'últim pas és, d'acord, ara que ja sabem d'en quin espai disponem, d'en quina funció volem que aquest espai i aquesta vegetació tingui, quines són les espècies i la composició més adequada. Hem seleccionat unes 1.092 espècies, de les quals 405 tenen fins a 30 paràmetres o 30 característiques, i n'hi ha unes 687 de les quals no disposem de tantes dades, però que hem cregut interessant incorporar-les a la guia per augmentar la biodiversitat del nostre verd urbà i per augmentar la paleta de treball dels nostres tècnics. Aquests criteris, ja veureu que hem incrementat, tenim els criteris de sempre, els de la zona climàtica, els del tipus de fulla, etcètera, etcètera, però després hem incorporat
toda una serie de criterios nuevos, o que para nosotros son novedosos, como mínimo los que no somos de aquest món, que son todas aquellas características de función o de forma, de quina función puede hacer aquest ver urbà, por ejemplo, si la especie en la que estamos trabajando puede hacer una función de tanca, o puede hacer una función de entapissant, o puede estar a primera línea, o puede ser un elemento, etc. etc. Y también todos aquellos temas de interés que puede tener esta especie para nosotros. Si tiene un olor atractivo, si tiene una floración de un tipo o de un otro, si tiene una fulla, etc. etc. Aquest es un paquete para nosotros bastante novedoso y que fins ara no s'havia desenvolupat molt. Pero el otro paquete muy importante también es todo el tema de la gestión. La gestión de l'arbrat, que és, al final es uno de los grandes temas claus dels serveis de ver urbà dels municipis, doncs aquí l'hem incorporat. I la selecció també es pot produir doncs, de si l'arbre admet molta poda, de si pot provocar al·lèrgies o reaccions, tot un seguit de temes més de gestió que en alguns casos ens poden ajudar a seleccionar o no una de les espècies. Passem la paraula a en Josep, que ens explicarà. Aviam, yo os explico. Un cop teníem fet la guia d'arbrat, aleshores amb l'Eloi vam pensar de dir, bueno, ara què més falta? No? Jo li vaig dir, home, falten moltes coses, vull dir, i ens posem a fer la llista, vull dir, que va dir, no, contenció, resumim-ho amb una altra guia, però que hi hagi de tot, arbustives, tapitzants, tot, no? I ens han sortit aquestes 400 que hem desenvolupat més amb aquests 30 paràmetres i unes 680 o així, sí, que hem treballat amb 8 paràmetres. És a dir, que al final ens anem a quasi 1.000 espècies, no? Que ens sembla que ja és bastant. És a dir, ja et dona un catàleg, ja et dona una paleta bastant àmplia per veure que tenim a la disponibilitat un reguitzell d'opcions que no són les de sempre, el sota caballo rei, que és la que estem acostumats a fer servir. Durant molts anys el ver urbà l'hem deixat dintre d'una paraula que penso que ha fet molt mal a la professió, que és la paraula ornamental. Ornamental, si busqueu el diccionari, és algo accessori que serveix per envellir, però evidentment està subjecte als gustos, i com sabeu que de gustos, colors, pels gustos, i tota la jardineria estava una mica considerada com un ofici menor, perquè era un element prescindible. De fet, quan va haver-hi el decret de sequera, el primer que es va treure és l'aigua pel rec dels jardins, perquè, volguem dir això, no és una necessitat primària, podem fer altres coses. I ara, en canvi, curiosament, la ciència i la consciència, no només la ciència i la consciència, està posant en evidència a tot arreu i tot a la societat, i cada vegada hi ha més evidències científiques, de que no, és que no necessitem el verd urbà per pintar de verd els errors de l'urbanisme, com algú havia dit alguna vegada, sinó que el necessitem perquè som humans, és a dir, perquè el necessitem per fer humanes les nostres ciutats. Però quan es planifica, diguéssim, ningú pregunta com es mantindrà. Vull dir que són aquestes incongruències de... Vull dir, a l'hora de decidir plantem això, tothom és bo, però de com s'ha de mantenir, aleshores ja... No, això és els de manteniment, que no en saben prou, no saben podar, no saben... No, doncs, una mica és posar en valor tot això, donar eines, de fet la voluntat de la Diputació és la utilitat, donar eines, fer arribar una mica això, però tot això, evidentment, no treu que necessitem professionals, és a dir, ni el cercador ni les guies substitueixen els professionals. A mi m'han convidat sobretot perquè expliqués la meva experiència com a usuari d'aquesta guia. Jo soc tècnic municipal de l'Ajuntament de Sabadell. Jo haig de reconèixer que la guia de l'arbrat sí que la faig servir molt,
M'agrada tenir-les sobre la taula perquè sempre hi ha en algun moment o altre del dia sempre m'assalta algú, normalment algun arquitecte a la casa i tal, i em pregunta en qualsevol moment que ja estic fent 50.000 coses, quin arbre podem plantar aquí? I jo per no caure sempre en dir el que diria de primeres, que seria planta una colreuteria, planta una sòfora, planta un lladoner, doncs m'agrada agafar la guia, mirar-la, no? I mirar totes les espècies que són idònies per aquella ubicació i donar alguna cosa que tingui més raonament, no? Més, que no sigui el primer que em passaria pel cap, que és des de la meva visió de gestor. El que sempre s'ha m'acut a mi per seleccionar alguna espècie és quines són les més fàcils de mantenir. I això a vegades pot ser un error perquè cauríem amb una simplificació excessiva de la jardineria. Una mica crec que encara el que estem buscant doncs és ubicar cada espècie al lloc que li pertoca. Les arbustives tenen els seus llocs, espais andalús, espais que estiguin fora de les zones de pas, zones que estiguin sobretot allunyades del trepig. Els principals usuaris de les places doncs, són sobretot infants, jubilats i molta gent que passeja gossos. Amb els jubilats no hi ha problema, però amb els nens i amb els gossos doncs és molt difícil establir el límit de quin és l'espai que poden trepitjar, quin és l'espai que no poden trepitjar. Llavors, per això, bueno, un dels criteris que crec que és molt important a l'hora de seleccionar alguna espècie és la ubicació i quin és l'ús que es preveu d'aquell espai. No sé, jo estic molt content amb aquestes guies i amb aquesta feina que està fent la Diputació, perquè això és doncs, una eina molt positiva i realment és encomiable i és una eina útil i que ens posa a tots a treballar i a fer feina i a solucionar problemes i, en definitiva, tal com deia el Selga, fer una ciutat doncs, més humana, perquè, en definitiva, tots els que busquem doncs, és treballem pel ciutadà, en definitiva. Jo vaig pensar doncs, clar, que la importància de tenir primer un inventari, que no tenia un inventari, i després un pla director, però això és una cosa que m'ha costat 5 anys aconseguir-la, però mentrestant va arribar la guia i la guia la veritat és que m'ha facilitat molt, molt, molt la feina amb moltes coses, no? I perquè clar, quan feies un informe, quan deies alguna cosa, això hauríem de fer-ho diferent, doncs bueno, per què? Perquè ho dius tu. Clar, amb la guia ja és una altra cosa, no? Abans havia de fer un buidat d'aquí, d'allà, de diferent bibliografia, en aquí ho tens resumit, ho diu la Diputació, que això sempre és una cosa que imposa. Jo faig la proposta a la Diputació de que, no sé, es faci un grup de treball o d'alguna manera que, bueno, que els que usem la guia, que un cop de tant en tant hi puguem dir la nostra i consensuar coses i canviar les coses doncs, que es puguin veure que no són correctes o que són diferents o que han canviat. A mi el que m'ha agradat molt del que has comentat és que, per exemple, que deia, no? És que això ho diu la Diputació, bueno, això ja ha sentat càtedra, no? Llavors això ens fa molt bé, perquè o sigui, no és el mateix que nosaltres diguem que, per exemple, que hi ha espècies que no funcionen d'arbrat en el carrer perquè tenen molts problemes de plagues o perquè són de fusta molt fràgil i trenquen amb facilitat. Si ho diem nosaltres, normalment el ciutadà no s'ho creu, no? Això ho diu el tècnic municipal, que no sé, m'acabés... Ostres, no, que això ho diu una publicació de la Diputació, no? Doncs, bueno, això la gent li reconeix un valor i una autoritat que moltes vegades els tècnics municipals doncs, ja no tenim, no? Si us sembla, ho deixem aquí. Simplement agrair-vos a tots quatre les vostres intervencions. També a tu, Jordi. Ah! No, deixeu-me simplement agrair a qui ha fet possible aquesta guia. No ho he dit al principi, però hem intervingut l'Eloi Jubillà, la Montserrat Reus, la Sonia Xavero, l'Enric Coy, l'Eulàlia Codinacs i el David Carrera, que són de diferents departaments de la Diputació, que com s'ha dit, de vegades la transversalitat costa molt perquè entre diferents regidors dels ajuntaments, entre diferents diputats, no ens ajudem gaire, així que teniu aquesta eina, espero que us sigui útil. Moltes gràcies a tots per ser aquí, ens veiem una altra. Gràcies.